Estúpida! No saps que et puc devorar? Val més que no em subestimis, Gildersnake. Jo sóc la bona bruixa Zura i defenso la pau. I ara toma ja! No! El meu punt feble, la mort! I això és tot. Però què és això? El meu treball. Puc entendre que us hagi flipat. Estàs al meu despatx, per aquest treball. Ah, són les serps de recanvi. Però què tenies pensat fer amb això? Eren pel final de l'acte 3. Mija, ets creativa i m'encanta, però se te'n va de les mans. Recordes per què vas anar al despatx del director els últims 3 cops? Oh, bona daga, dona'm mort! Ara, per aconseguir un bon criteri anatòmic, alé, aràcnid! Creieu que això és impressionant? Doncs mireu això. Plip, plup, plip. Ens agrada molt que t'expressis, però si no ets capaç de separar la fantasia de la realitat, hauràs de passar l'estiu aquí. Tranquil·la, mama. No et decebré. No seré rara. Això no compta, oi?